Bona tarda, confinats. Avui parlarem de grans ocells migradors. Els que han passat l'hivern en un lloc benèvol de clima, com és Àfrica, han d'anar migrant cap al nord ara. I ho han de fer per anar cap a Europa. I Àsia. El que fan és, sempre, aquests ocells grossos i planadors, que tenen molta superfície alar, com és el cas de les cigonyes, els pelicans i rapinyaires, intentar passar sempre per sobre de terra. I per què terra? Perquè el sol el que fa és escalfar l'aire que està sobre el terra, permet agafar corrents tèrmics, agafen alçada i llavors, un cop tenen alçada, volen a vela i segueixen el seu viatge sense fer gaire esforç de bategar les ales. I poden seguir la ruta occidental per l'estret de Gibraltar i per l'Àfrica Occidental o la ruta oriental per al Corn d'Àfrica, la Banya d'Àfrica, per Síria, Palestina, fins a anar al centre d'Europa o cap a Àsia. Aquests dies molta gent retuiteu i estem molt contents que ho feu, gràcies. Ahir, per exemple, sense anar més lluny, vam sortir a l'Infocà, de TV3. Estem molt contents també que ens segueixen molts nens i nenes i que ens envien molt de material. Com a exemple, un esquitx d'ocells marins que ens envia una família que tenen la sort de veure el mar des de Badalona. Bon dia, confinats! Som el Joc i la Carola des de Badalona. Potser un dia vindrà un tsunami i se'ns endurà la casa, però fins llavors tenim la sort d'observar aus marines des del balcó. Com les baldrigues amb les puntes de les ales quasi tocant a l'aigua. O els gavians i les gavines volant. O els cormarins capbussant-se. Trobo que aquesta és una activitat que va molt bé pels nens perquè primer els ajuda a mirar lluny, que ara és una època que estan confinats, doncs centren molt la vista en pantalles, els ajuda a descobrir l'entorn i també dibuixant els ocells practiquen també el dibuix i la plàstica. Estic dibuixant un xoriguer que vam veure l'altre dia que tenia una anella a la pota. I demà, seguiment simultani de rapinyaires amb 30 ornitòlegs empordanesos mirant el cel. Fins demà!